Esta estación durante el 2012 movieron 2,5 millones de viajeros y 115.000 expediciones, que esto viene a ser una media de unos 315-320 autocares por día. El viajero durante su paso por aquí por la estación se encuentra desde las taquillas para poder comprar los billetes, como luego una galería comercial en la cual pues, se cubren las necesidades básicas que pueda tener el viajero durante su paso, su estancia aquí en la estación. Luego se encuentra un servicio de información en el cual se le da todo tipo de detalle de los servicios, horarios, destinos, precios de las compañías que operan aquí, en Barcelona Nord, y otros de carácter turístico de la propia ciudad. Y dentro de la estación se dispone de un taller mecánico, de un tren de lavado y un depósito de gasoil. Todo el tráfico se lleva desde un lugar centralizado, que lo llamamos torre de control, y allí tenemos prevista todas las salidas y llegadas que tienen que producirse en el mismo día. Vale, pues mira, lo puedes aparcar en el andén 49 y ahora te envío al vigilante para que te ayude. Controlo els accessos de vehicles a l'estació, tant d'entrades com de sortides, organitzo una mica el pati de maniobres, que els vehicles es col·loquin a les andanes que els hi pertoca, insertem reforços, en dies com avui, per exemple, que surten més cotxes dels habituals, dels base. Pensa que tenim una situació privilegiada, estratègica, clar, tenim una, clar, des d'aquí veiem tot i bueno, moltes vegades podem col·laborar amb el vigilant si veiem un furt, o podem col·laborar amb alguna persona que veus que surt darrere d'un autobús i pensa que a vegades això no són autobusos urbans com el 54 que surten cada 10 minuts i hi ha línies a lo millor doncs, que tenen dues sortides al dia i llavors que una persona perdi un bus a vegades és realment un problema perquè potser fins l'endemà no té un altre vehicle fins per anar als Algeciras o per anar a Cuenca. Llavors sí que és veritat, ens hem trobat amb anècdotes d'aquestes de veus una persona que corre darrere i llavors a vegades des d'aquí podem ajudar perquè tenim una vista privilegiada. Ens piquen moltes vegades per demanar alguna informació d'on surt un vehicle, en quina andana. Tenim un esquema bàsic de les andanes de sortida, de les poblacions i dels busos que circulen allà. I després els companys de la nit controlen els accessos. Tanquen les tanques, hi ha diversos accessos, i les tornen a obrir a les 5 del matí. I, bueno, i llavors durant el dia estan obertes, llavors nosaltres no toquem en principi. Llavors els atenem des d'aquí, és a distància, diguem-ne, és amb control remot. Desde aquí, desde Barcelona Nord, salen líneas para los principales pueblos y ciudades de las provincias de España, Cataluña, Europa, países del este y el norte de África. Y también tenemos la línea que enlaza Barcelona con el aeropuerto de Gerona. De esta manera se convierte en un punto neurálgico de transporte, además de que es una estación que está muy bien ubicada y de fácil acceso al viajero.